volem un futur visca la república. El País Valencià serà republicà o no serà? Dignitat republicana, València. Força república! Visca la república! Després ho hem fet. El València serà republicà, sempre. El País Valencià lliure i republicà. Per la república del País Valencià, per les llibertats. República Valenciana lliure i sobirana. El País Valencià, República Valenciana, al servei dels interessos del conjunt del nostre poble. Visca la república! El País Valencià, un poble de gent igual i lliure. No volem monarquia. Visca la república! Per la màxima igualtat entre homes i dones, visca la república! Molt bé.